Esta no és que se'n passa, però el dibuix està bé. Vegeu, ara l'hem dibuixada, la tinguem en 8 parts. I jo sé en cada quadrant què és el que tinc que dibuixar. Tens el guix? Què feu? Que esteu berenant i de repente aguanteu... Damunt de la taula aquella n'hi ha precinto. M'he inventat la idea de posar sobre i després posar la cabeza. A veure, mira, esto está pintado. Vale, pero... Yo voy a salir de la taula. ¡Ay, Paula, que eso no se ve! Talleu un trosset. Ja sé, no puc ficar res, Mira lo que m'he inventat. Más o menos